Un moment, on vas tu? Pren-ho amb calma, nano. Ataru, et presento un invasor que ve del fons de tot de l'espai. Escolta-lo atentament. Què? Suposo que t'estimes la Terra. No ets capaç de morir per salvar el teu planeta i tots els que estimes. Tan egoista ets! No et fa vergonya? Què passa? No hem canviat. Aquest torneig ens dona l'oportunitat de prendre la revenja. No vull que em parlis amb aquest to. Aixeco el repte. Ets massa presumptuós. Robin, t'ajudo? No. Però per què? És una trampa. I vol fer creure que no pot utilitzar els braços. Perdoneu que us interrompi, nanos. D'això, Pai Quan, pots fer un favor? Pots anar a les calderes? Sí, majestat. He guanyat jo. Què? Però què dius? No hi ha res a dir. És ben clar que jo he arribat primer a la meta que vosaltres. Ciutadans, aquest esdeveniment m'omple d'emoció. Vull que tots els participants en el torneig s'esforcin a oferir un bon espectacle. M'alegra que sigui aquí. I vostè també, doctor Watson. Saluda els nostres convidats, William. Siguin benvinguts, senyors. Ja hi vam pensar en aquesta possibilitat, però li ben prometo que és l'espasa autèntica. Ho vam comprovar. Una llegenda molt antiga diu que l'espasa manarà a la descoberta d'un tresor fabulós. Som ermitans que venim de les muntanyes del paradís. I el préssec del mal ens obliga a sacrificar cada any una dona. És una tradició, però no volem sacrificar més les nostres. Sí, nosaltres som massa vells per lluitar contra el préssec del mal. Ens hauríeu d'ajudar. I els números per què serveixen? Són una mena de talismà contra el mal. Us ajudaran. Estic molt content de veure que em reconeixes. Gràcies, Terry. Ara ja ho comprenc. Espera't, en Búfal i en Mongol no n'estan al corrent i això explica la seva actitud cap en Musculator, ho entens? Escolta, Terry, d'ara endavant t'encarregaràs dels valents superherois de la justícia. No, no pot ser. Oh, els meus pobres ossos cansats. Per un vell com jo, aquest carrer amb tanta pujada és un matament. He d'anar al número 2 d'aquest carrer. Si algú em pogués ajudar i em pugés a Calidem, no em cansaria tant. Oh, per fi he arribat sencer. Gràcies. Ets un noi molt amable. Benvinguts, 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 benvinguts aquí! Sento moltíssim haver-lo espantat, jove. No ho volia fer, no? Podríem tornar a espantar l'Otama. Mireu, hem trobat això. No, moltes gràcies. Has tornat a demanar a aquells nois que et lliguessin alguna cosa? De debò que ets impossible. No, senyor. La seva figura és la d'un home disposat a donar-ho tot per poder guanyar el combat. Però en Neptú ho ha vist de seguida i ha aturat el bombarder a mig camí. Musculator el Gran no pot fer els preparatius pel gran combat i ha caigut com el seu pla. Tafaner estúpid, no veus que la història no seria interessant si l'expliqués ara? D'acord, ho sento. Què dius ara? Què vol dir guanyar de pressa? Això ho decidiré jo. Haig d'utilitzar la meva tècnica especial. És una mica arriscat, però no crec que en pugui morir. Jo sóc el més fort! Jo sóc el guanyador! Jo sóc el millor! Hi ha dos camins, el bo i el dolent. Per què no tries el del bé i la justícia? Ja és hora de deixar pas a les generacions noves. Què, noi, el tresor? Que has aconseguit trobar el tresor? Continueu buscant, ha de ser en algun lloc. Em vas prometre que el trobaries. Però, avi... No us he dit què és el fabulós tresor dels Mendo? On tenia el cap? Doncs bé, es tracta d'aquella mena de màscara que conserva la família des de fa generacions. Catarina, Catarina, Catarina... Vaja, això sí que és una bona notícia. Si m'ho haguéssiu dit, us els hauria tallat en uns moments. Sí? Deixa-m'ho provar. Ara, si torneu a viure aquí, aquestes terres tornaran a ser ben alegres. Sí. Com que ho havia estat? Encara és el Palau Reial i n'està obert als turistes. No poden ser una mica respectuosos, estrangers? El nostre estimat príncep va morir quan es va calar foc al castell. Des d'aleshores està abandonat. Que jo sàpiga, només el sabien dues persones el nom d'aquesta gossa. Jo i la princesa. Potser sóc endeví. Gràcies.
Gràcies, senyoreta. Sobretot perquè és un favor molt particular. Oh! Mireu, abans de demanar-vos ajuda, ho he intentat jo mateix i ha sonat. Ja veureu, us ho demostraré! Oh! Gràcies a vosaltres, aquest any s'ha tornat a seguir la tradició. Us contracto per l'any que ve. Em sembla que seria bo intentar una aproximació a les línies adverses. Sé segur que no ets estúpid, sinó que fins ara t'has equivocat de camí. Has escollit viure com un mal xicot i ara comences a preguntar-te coses. Segur que recordes el dia en què el meu mestre ens va deslliurar de tu i et va tancar dins del recipient. I estic segur que també recordes de quina manera ho va aconseguir. Un regal per mi no calia, dona. A veure si ho endevino. Segur que xocolata, oi? Però imagina't que en Freezer pugui recórrer una quarta transformació. Pretén que només en té tres, però també podria ser una enredada. Que em deixis fer-te una mica xof-xof. Ai, que senzilla, apreciada Maron! Ai, que bé, que bé, que bé! Són meravelloses, són igualetes que les d'una dona. I se'n Son Goku! Sí, que se'n Son Goku! Per fi has tornat, Son Goku! Per fi has tornat! Son Goku, dóna-li gràcies al drac Xeren per les boles de drac. Entesos?